Marc Jiménez, l'MVP de Seleccions Horta, MVP també del mes de febrer. Primer de tot, enhorabona. Moltíssimes gràcies. Perquè esteu a semifinals, top 4, un dels 4 millors equips de Barcelona, que es diu Ràpid, 69 equips masculins que s'han apuntat per primer cop, rècord de la història de la Copa Col·legial Barcelona, i vosaltres esteu a semifinals. Són paraules majors. Sí, la veritat és que no esperàvem arribar tan lluny, però hem fet un gran equip, hem format una pinya i junt amb l'afició i tot hem aconseguit anar passant de rondes i arribar a la semifinal. Gran partit avui, ambientats, suposo que viure això és com un somni, no?, pràcticament. Sí, és únic veure la Copa Col·legial perquè ajunta tota l'escola, els teus companys, els teus amics, i són coses que dius doncs, una vegada en tota la vida. Totalment, totalment. Ara espereu ja arribar a les semifinals. Si no recordo malament, tu sabràs millor segur que jo, crec que és Jauna, no? Jauna o Tau? Quin no vols, quin vols? És igual, no? Que sigui quin sigui. Els dos són uns bons equips, però... Són dos equipassos. Sí, però si he de preferir algú, potser el Tau, però no sé. Bueno, doncs us desitgem molta sort en aquestes semifinals que jugaran doncs, d'aquí 2 o 3 setmanes, i res, donar-vos l'enhorabona un altre cop perquè, com tu dius, no us esperàveu, però nosaltres tampoc sou, segurament tindreu el premi d'equip revelació de l'edició, perquè el que esteu fent és màgic, i a seguir disfrutant, que no s'ha acabat, Moltíssimes gràcies. Merci. Vamos, Romeo, tío, va. No te vas a hacer duro, tío.